S'han dit moltes coses i en primer lloc jo el que voldria fer és agrair, no? Agrair la implicació dels ponents en aquest simposi, dels moderadors, evidentment, i també de tots els grups de recerca doncs, que hi han contribuït, de la Universitat de Barcelona, de l'Autònoma, la UOC, etc. I també volia fer un agraïment molt, molt especial a l'equip de la Fundació, al Sergi Torres, a la Núria Roca i a la Carme García, doncs, per tota la feinada que han fet aquests dies. La Fundació fa 2 anys, jo crec, que tenia una persona a mitja jornada, i en aquest moment hi ha un equip de 4 persones, que jo crec que està treballant molt bé, i us dic això perquè entengueu una mica doncs, on ens hem de situar quan ens arriben propostes, no?, d'un nou congrés o de recuperar tot aquest magnífic arxiu que estem descobrint gràcies a persones com l'Anna Balletbó o altres, altres persones anònimes que venen a la Fundació i ens porten cartells i ens porten tot de material que ens fa molta il·lusió recuperar, i perquè entengueu una mica la dimensió amb la que estem treballant. En realitat, ara diré una cosa que no tenia en el guió, però en realitat estem trobant moltíssimes dificultats per tirar endavant aquesta commemoració. Dificultats tècniques evidents, com el fet que el Congrés va generar un material infinit, infinit. És a dir, si mireu, si feu una consulta a la pàgina web dels arxius que té la Generalitat, els arxius comarcals i municipals de Catalunya, i poseu Congrés de Cultura Catalana, veureu la quantitat de llocs on hi ha material identificat del Congrés de Cultura Catalana. Estem fent una feina de recuperació, hem anat a la Filmoteca, hem descobert documents que són vistos 40 anys després molt interessants, per exemple, un reportatge del Noticiari de Barcelona que és propietat de l'Institut Català del Cinema, amb els quals ens està costant molt contactar per parlar dels drets d'emissió d'això. Per exemple, un reportatge sobre la sanitat a Barcelona, que és extraordinari, perquè veus allò, el que era un ambulatori aleshores, amb la gent fumant a dins, cues i cues i cues de gent, les situacions en què es trobaven. Bueno, cal pensar doncs, que als anys 70 doncs, hi havia ciutats com Vic que no tenien un ginecòleg o una persona que pogués acompanyar el part a una dona, sinó que havien d'anar a altres poblacions o Mataró, no? El barri de Cerdanyola a Mataró, 40.000 habitants, no hi havia ni una escola pública, ni una sola plaça d'ensenyament públic, 40.000 habitants. Aquesta era la situació en què ens trobàvem. Tenir aquest document, que són 10 minuts, 15 minuts d'imatges, doncs és extraordinari. I el Congrés, a més, hi va veure una participació de la gent del cinema, del Josep Maria Forn, entre altres, i molt important, i van crear molts documents. N'hi ha un altre, per exemple, sobre la immigració i la nova identitat catalana, que té un discurs força modern, que està fet en pel·lícules, no?, d'aquella època, i amb gràfiques que es feien a mà i que es passen a davant de la pantalla, però que en el conjunt queda molt ben fet. És a dir, que la gent que hi treballava ho feia molt bé, i es va fer molt material de divulgació sobre l'Estatut, sobre el que era el govern de la Generalitat o altres qüestions, no? Per tant, treballar sobre el Congrés implica una certa dificultat des d'aquest punt de vista, i estem fent un cert esforç doncs, per arribar a tot arreu, amb el que implica, a més, tenir en compte doncs, tot l'àmbit dels Països Catalans. Hem recuperat, per exemple, les fotografies del fotògraf de Mallorca, que ens les ha cedit, ens les ha enviat totes. Ens falta segurament més material del País Valencià, de Catalunya Nord. A Andorra ens costa molt també trobar algunes coses, però i amb això hi hem d'afegir, doncs, com us deia, les dificultats doncs, per aconseguir finançament, per poder pagar evidentment la gent que treballi amb això. Nosaltres, quan fa 2 anys ens vam plantejar la possibilitat de fer un congrés, que no li haguéssim dit Congrés de Cultura Catalana, perquè entenem que aquest nom té una simbologia
que queda molt marcada pel moment històric en què es va fer, però sí que ens vam plantejar de fer un procés de debat nacional important i aleshores ens va semblar que no hi havia el suport que potser això hauria requerit o les complicitats en un context en què hem de tenir en compte doncs, que hi ha estructures governamentals, que hi ha una sèrie d'estructures que ja té el país que generen unes legitimitats també a l'hora de plantejar aquestes coses. I el que ens vam adonar és que hi havia la història del mateix Congrés de Cultura Catalana, que era una cosa doncs, que anava quedant com oblidada i que no formava part, en realitat no forma part del relat hegemònic de la transició. I per tant vam començar a remenar. Això ens ha de passar absolutament. Diguem. Al final hem concretat aquesta commemoració en uns quants projectes que per nosaltres doncs, creiem que són prou interessants i que ens permeten garantir que tot allò que fem quedarà en la posteritat i que com a mínim farà un servei de país des del punt de vista de la recuperació de la memòria col·lectiva, que són aquest treball d'arxiu, el contacte que estem fent amb el territori, com diem, a través de mocions que aproven els ajuntaments, a través del contacte amb entitats dels Països Catalans. Hem fet un web, que la vam estrenar al gener d'aquest any, per tant ja té un recorregut, és un web senzill i segurament doncs, en algun moment s'haurà de reformular per poder-hi encabir tot el que va arribant de sobre el Congrés, però ja hi ha un resum, hi ha tot, de cada àmbit hi ha totes les resolucions, hi ha tota l'explicació de l'estructura organitzativa del Congrés i a més doncs, les 40 entrevistes que vam estar fent a 40 personalitats que vam escollir en aquell moment i que ampliaríem, podríem ampliar i per tant hi ha tot una, bueno, tot uns elements de divulgació que podem trobar allà. I estem preparant un documental del qual ja tenim l'aprovació de TV3 i sortosament, finalment, sembla que tenim també el finançament per tirar endavant, que dirigirà Lluís Reales, que és avui aquí. Algunes de les coses que heu dit seran importants recollir-les i, com he dit, estem recuperant també material que ens servirà. Per exemple, tot el que va gravar Televisió Espanyola ho tenim, no tenim els drets d'emissió, ho tenim en marca d'aigua encara, però heu de saber que el 12 de juny passat la Comissió del Senat espanyol va aprovar per unanimitat donar suport a la commemoració del Congrés i instar el govern diguem, de la nació d'Espanya a cedir aquestes imatges a la Fundació. Per tant, comencem un procés de negociació que no sabem quan durarà, però que, és a dir, que totes aquestes petites iniciatives doncs, tenen el seu procés i el seu cost en termes de temps i de personal. Però aquest moviment que hem generat també ens adonem, com ha passat avui, doncs, que té un retorn molt positiu per part de la gent, que genera moltes complicitats. Ahir mateix un doctorand de Harvard, que es diu Manel López i que és del País Valencià, ens va escriure perquè vol investigar aquest estiu, mentre espera tancar la tesi, sobre l'àmbit d'arquitectura del Congrés de Cultura Catalana al País Valencià. Això és un regal. Diguem. És a dir, el Congrés continua generant complicitats avui dia i per tant això és una notícia molt positiva. I acabo. Sobre si en el futur farem un congrés. Jo us he de dir sincerament que ho veig difícil per algunes raons que també, malgrat que ell també voldria que es fes, apuntava el Ramon Folch. És a dir, la nostra societat ha canviat moltíssim i, com deia també l'Isidor, una de les característiques de la nostra societat doncs, és que primer que hi ha moltes coses que ja s'estructuren o es canalitzen a través d'institucions, sigui de la societat civil, sigui governamentals, i després també que és una societat més plural, no hi ha tants consensos, o és més difícil arribar a consensos perquè no anem contra una dictadura, sinó que cadascú defensa interessos diferents o ideologies diferents. Això genera una primera dificultat. Després perquè la mateixa societat està generant debats molt interessants. El que passa que
com deia el Ramon Folch, no els veiem. No? Si tu llegeixes els diaris no saps el que passa al país. Però jo fa pocs dies he participat en un fòrum que s'ha creat sobre cultura popular i educació, en què hi ha moltíssims experts de molts diversos àmbits i en el qual s'està produint un debat molt interessant sobre què vol dir ensenyar avui la cultura, no? Com es transmet la cultura popular a les escoles, però fora de les escoles, i com s'ha de definir aquesta transmissió, i si han de ser les escoles de música les que ensenyen doncs, a tocar la gralla, o si han de ser... si ha de ser l'escola reglada la que ensenyi la cultura popular o s'ha de vehicular a través d'entitats o com s'ha de fer. Aquest debat és un debat en profunditat, és un debat actual, és un debat que va més enllà del que hem vist fins ara fer en el nostre entorn, que busca noves fórmules, però és un debat molt difícil d'encabir en un congrés en què es parli de tot. Llavors, les grans línies de país segurament sí que necessitarien un altre perfil de debat, que és molt difícil que, com dic, que es produeixi avui dia per la pluralitat d'interessos i d'ideologies, però en tot cas el que sí que us puc assegurar és que la Fundació treballarà en aquesta línia, no potser per generar un gran procés de catalització de país, al qual, aquests processos als quals la història ens ha acostumat, però sí per generar un debat continuat i un treball continuat que esperem que siguem capaços de fer prou ben fet. Per exemple, el gener de l'any que ve ja tenim previst inaugurar unes jornades, que es diran jornades de debat nacional, precisament, i que volen donar relleu o volen donar continuïtat al que havien estat les jornades de l'opinió o les jornades de Max Kanner del nacionalisme català a la fi del segle XX, etc. És a dir, però en tot cas que volen ser un espai de trobada transversal i de debat sobre diferents qüestions de país. També esperem ser capaços d'articular d'alguna manera un relat sobre els països catalans. Jo crec que avui ha quedat molt palès per part de moltes veus que aquest va ser aquesta va ser una gran aportació del Congrés des del punt de vista de la cultura catalana, de la llengua i d'altres aspectes, si pensem doncs, en totes les relacions econòmiques, socials, etc., que tenim entre els països catalans, és un element al qual no podem renunciar. De fet, jo tinc la tesi, perdoneu que ho personalitzi, que la història del concepte dels països catalans, diguem, és tan recent que no se'ls pot donar per mort, sinó que és una cosa que ha començat a córrer, diguem, que no és que estiguem al final d'aquest concepte, d'aquesta idea, sinó que estem encara a les beceroles del que podria significar això. Fa un temps vaig veure un reportatge sobre el funcionament de la logística del transport marítim, etc., de mercaderies al món, i us puc ben assegurar que els països catalans hi quedaven ben dibuixats des del punt de vista de com circulen en aquests moments les mercaderies que arriben de la Xina o que arriben de tota l'Àsia cap a Europa i altres parts del planeta. És a dir, la relació entre els ports de Barcelona, Tarragona, València quedava molt clara i la ubicació dels països catalans en aquesta part del Mediterrani en aquests moments almenys tenia una raó de ser bastant interessant des d'aquest punt de vista. Per tant, des de molts punts de vista, la idea de països catalans o el que acabem dient pot arribar a donar molt de sí, però des del punt de vista cultural és evident que nosaltres no podem renunciar ni a Raimon, ni a Obrint Pas, ni a Ausias Marc, ni a tot el que la cultura catalana ha produït delimitant el nostre territori de competència, diguem, lingüística o cultural. Per tant, des de la Fundació, si treballem per la llengua, per la cultura i per la identitat d'aquest país, és evident que el nostre marc d'actuació, d'anàlisi o de reflexió han de ser els països catalans i espero que, mentre jo pugui i els companys que compartim en aquests moments responsabilitats a la Fundació i siguem, jo crec que això ho tenim clar, el que ens falta és una mica d'anar guanyant estructura i d'anar guanyant recursos per poder-hi dedicar esforços com cal. I res més, us volia traslladar això. Properament engegarem una campanya de Verkami per donar suport al documental que us arribarà. Engegarem una campanya de distribució de samarretes commemoratives i coses potser una mica frívoles a simple vista, però que contribueixen d'alguna manera a difondre
també per diversos mecanismes i canals actuals, doncs, aquesta idea que el Congrés va ser important, que la memòria col·lectiva és important, com deia Condera el llibre del riure i de l'oblit, si destrueixen la memòria i la substitueixen per la memòria d'una altra, deixes d'existir. I la llengua, no? Pregunta un, diu la llengua acabarà sent una cosa folclòrica i residual, perquè no tindrà un subjecte col·lectiu que la reivindiqui. L'exemple és Catalunya Nord. A mi és un territori que em fascina i he fet incursions analítiques i cíviques i el que passa a Catalunya Nord és fascinant. Perquè a més, podríem dir, jo que soc sociòloga, diguem, les regles de la societat, diguem, si fem cas del que són les regles de funcionament de la societat, no s'explica això, és a dir, perquè les regles tendeixen a ser deterministes i a explicar-nos que és, diguem, com el poder condiciona l'acció col·lectiva o l'acció dels individus. El que passa a Catalunya Nord és una cosa extraordinària, molt més que el que passa a la resta de territoris de parla catalana, perquè el poder de l'Estat o el poder de la llengua dominant és molt més implacable que els altres territoris, i en canvi, doncs, quan sembla que la llengua està a punt de perdre's, ressorgeix, almenys simbòlicament, amb una gran força, la idea de la catalanitat. Per tant, doncs, la memòria, i a més gràcies a la memòria de les persones que sostenen això i que actuen, segurament que pot explicar, que podem explicar com alguns grups socials actuen en contra d'allò que els factors dominants semblen determinar. No? I per tant, crec que aquesta feina que estem fent de recuperació de la memòria del Congrés és tan urgent com treballar debatent sobre com serà la Catalunya del futur, la Catalunya independent o el que pugui passar, diguem que en tot cas, com deia el Ramon Folch, potser tampoc acabaria passant el que haguéssim dit en un debat nosaltres mateixos, sinó que potser passarien altres coses condicionades per les circumstàncies de la història. Però el que sí que és segur és que si volem continuar pervivint com a cultura, doncs sembla que de moment ens en sortirem, passi el que passi. Doncs res, moltes gràcies per assistir, per compartir aquesta jornada amb nosaltres, i esperem, doncs, continuar estant presents a les vostres vides amb tota l'activitat que puguem, i agraeixo també, com torno a dir, tot el suport que hem rebut per part dels grups de recerca i per part també de la Fundació Antigues Caixes, que s'ha mullat amb la commemoració. Moltes gràcies. El Congrés de Cultura Catalana va ser, diria jo, almenys ho vaig viure així, la gran trobada de la societat civil catalana. La primera gran trobada després de la Guerra Civil. És bo que aquests documents fundacionals amb etapes claus de la història d'un país incorporin el pensament, la voluntat, el somni, el desig de la gent del carrer. I això és el que van fer el Congrés de Cultura Catalana. Va ser una manera de compartir des de tots els països catalans un projecte de futur comú. Va ser un moment d'una eclosió democràtica, jo diria, i sobretot d'il·lusió col·lectiva. Per primer cop es barrejava, i no es tornava a produir gaire més, ni gaire freqüentment, el que és el debat intel·lectual de pes, veient el conjunt del país i les necessitats del país, amb la mobilització popular. Va fer inventari de les necessitats que tenia el país i va saber crear un horitzó de perspectives de qüestions que havien de plantejar i resoldre. Allà es va reunir l'intel·ligència col·lectiva que pensava en català. Jo crec que sense el Congrés moltes coses que han passat després no haurien passat. Recordar el rol del Congrés de Cultura Catalana és higiènic, és saludable. En primer lloc,
per honorar històricament a totes les persones que van fer possible aquell procés, i en segon lloc, per fer veure que en moments històrics determinants calen actes d'enrolament col·lectiu que puguin representar un salt qualitatiu en els processos organitzatius de qualsevol col·lectiu, en aquest cas doncs, del nostre país.